Imagineu-vos com reaccionaríeu si una nit us trobeu en un caixer automàtic fent una gestió i de sobte entra un home amb túnica àrab de color blanc, tapat de cap a peus i amb una motxilla a l'esquena. Doncs bé, aquesta és la broma de la qual han estat víctimes alguns ciutadans de Lleida. Aquí veiem la zona de caixers d'una sucursal bancària de la ciutat. De sobte entra aquest individu tapat de dalt a baix. L'home que hi ha dins se'l mira i un cop arriba al caixer el fals jihadista deixa a terra una motxilla fent veure que està carregada d'explosius, el que provoca que l'home que hi ha al costat s'espanti i marxi. Repeteix l'acció a la mateixa entitat bancària amb dues noies, les quals marxen corrent en veure'l, mentre un dels seus còmplices ho enregistra tot des de l'exterior del banc. Aquestes imatges ens les ha enviat un ciutadà avisant-nos que hi ha un noi que es dedica a espantar els ciutadans d'aquesta manera, simulant un possible atemptat. Fins ahir aquests vídeos estaven publicats al perfil d'Instagram d'aquest graciós, que es fa dir El Moro Perdido. En aquest compte, a part dels vídeos dels caixers automàtics, hi havia un altre on es veia el fals jihadista passejant pels camps elisis i a la seva frase de presentació hi figurava el nom de Lleida. Com diem, ahir va decidir suprimir les publicacions i acomiadar-se dels seus seguidors, probablement per por a represàlies, ja que a la música que acompanya els vídeos es diu clarament Alà Akbar, Alà és gran. Ho escoltem. Sembla ser que aquest fals jihadista lleidatà ha volgut imitar a Víctor Crazy, un youtuber que el passat mes de setembre va publicar un vídeo gravat a les Rambles de Barcelona on es veia ell, vestit igualment amb una túnica de color blanc, i acte seguit llançava a terra una motxilla al crit d'Alà és gran i sortia corrent. Aquesta broma va provocar corredisses i moments de pànic en aquesta cèntrica zona de la capital catalana. Els Mossos d'Esquadra van intervenir ràpidament i van comprovar si a la motxilla hi havia explosius. A més, van obrir una investigació contra el youtuber per desordre públic. Ja ho veieu, l'avorriment no té límits. Més notícies i més veus a les nostres xarxes socials. Fins aviat!